La Biblioteca del Castell de Peralada recorda el bicentenari de la invasió napoleònica a Catalunya amb l'exposició Napoleó i Catalunya. S'hi poden veure documents, gravats, manuscrits, mapes i retrats procedents de la Biblioteca dels Comtes de Peralada i del fons adquirit per Miquel Mateu l'any 1923. Me vaig adonar que els comtes tenien un interès especial en la seva figura i en les seves gestes, gestes per alguns i per altres no tant, però vol dir que en el fons de la biblioteca hi ha molt material que parla de Napoleó, molts llibres i molts llibres que parlen també de les actuacions de l'exèrcit francès arreu d'Europa i, evidentment, a la península Ibèrica també. No sé si pot ser una admiració en aquest sentit o bé també ells, perquè com que havien viscut a França i eren de formació francesa, havien assistit a col·legis francesos, aquesta formació francesa els fes que admiressin més aquest personatge. El cas és que nosaltres disposem d'un fons bibliogràfic molt important d'aquesta època degut a això. Aquesta exposició també recull el primer document sobre l'elaboració de vi al convent del Carme de Peralada. La documentació escrita, que és de caire molt variat, inclou un document interessantíssim per nosaltres i és la primera cita concreta i escrita d'un vi fet al Castell de Peralada, que és en aquest moment del setge de Roses i que demana, entre altres queviures, vi de pair als frares del Carme i ells ho consignen a la documentació aquesta de béns proporcionats a l'exèrcit francès. I això és la primera cita escrita d'un vi fet al Castell de Peralada, encara que ja portava 2.000 anys fent-se, la primera cita escrita és aquesta.